Malgrat ser característica i més coneguda a Catalunya la guerrilla urbana que centrà la seva actuació a Barcelona ciutat i rodalies, existí una important activitat guerrillera en nombroses comarques catalanes. El grup de maquis rural que tingué més ressò popular fou el de Marcel·lí Massana, conegut per Panxo entre el maquis. La comarca del Bages i sobretot el Berguedà i els seus entorns foren les zones on durant 6 anys la partida d'en Massana plantà cara al règim franquista. Nascut a Berga el 3 d'octubre de 1918, al carrer Reverend Hug número 8, Marcel·lí Massana era el més petit de 3 germans. Perdé la seva mare als 7 dies de vida. Llavors li faria de mare adoptiva Filomena Soler la Dida, per la que sempre sentirà una gran estimació filial i s'arriscarà a visitar-la sovint a Berga als anys del maquis. Orfe als 5 anys en sofrir el seu pare un accident en una mina de Vilaforniu, restà sota la tutela dels 7 als 13 anys del seu oncle Joan Massana, sacerdot a Solsona, qui el feu anar als germans de les escoles cristianes. Després se n'anà a viure a casa dels seus oncles de Mas Recaus a Sallent, on treballà un any com a ajudant del seu oncle Miquel Guitó, l'Esmolet de Sallent. Dels 14 als 16 anys treballaria com a aprenent al taller mecànic de Ramon Canudes al Pixaví, per passar després a treballar, també com a mecànic, a l'empresa tèxtil de Can Rodergues a Berga. Ja als 15 anys pertanyia al sindicat metal·lúrgic de la CNT del Berguedà. Durant la Guerra Civil, combaté com a voluntari des del mateix juliol del 36, en què s'integrà en el Comitè de Milícies Antifeixistes de Berga. A l'agost s'enrolà en la columna Terra i Llibertat al front de Madrid, passant després a la columna Carot i Castan al front d'Aragó, on fou ascendit a tinent al 38. Quan se va acabar la guerra, ens en vam anar cap a... Havíem d'anar al port d'Alicant per veure si podíem marxar, llavors ens van fer presoners i ens van portar al Batera. I després del Batera vam passar per diverses presons abans d'arribar aquí a Catalunya, que em van jutjar i em van posar 15 anys de condena. Al cap de 3 anys vaig sortir amb llibertat provisional i em vaig posar a treballar a Barcelona. Al cap de 2 mesos que treballava, que ens havíem de presentar la Modelo cada mes, em van donar un avís que havia d'anar, que portés una manta i un tas de coses, i vaig comprendre que era per un mal joc que Molins feia. Llavors vaig marxar cap dalt a vora Berga i ens vam enterar que la CNT estava organitzada a França, i llavors vam voler agafar contacte. Abans volíem saber els camins i ens vam dedicar 2 anys a fer el contrabando per conèixer bé els camins de la frontera cap aquí. I al cap de 2 anys, quan vam estar ja al corrent de tots els camins, llavors vam anar a l'organització a França i els hi vam demanar armes, que ens van donar immediatament. I això era allà al final del 44, i llavors vam començar la guerrilla. La guerrilla d'en Massana comptà amb més de 50 bases a masies, pobles i ciutats on els acollien i donaven suport. En Panxo rebia informació de militants narcosindicalistes que arriscaven la seva vida alternant els bars que freqüentava la Guàrdia Civil. Tot això, unit a la seva mobilitat, feia en Marcel·lí totalment il·localitzable. Possiblement sigui l'únic grup guerriller de tot l'estat espanyol que mai hagi tingut cap baixa, ni mort, ni ferit, ni presoner. Els passos de muntanya fronterers que feien servir els grups d'en Massana per entrar clandestinament a Catalunya eren 4. El primer, de Boine, prop d'Aix-les-Thermes, cap a Andorra, entrant pel poble del Serrat, després de 7 hores de marxa. A continuació, en cotxe cap a les Escaldes, i d'allí pujaven al cim fronterer del Port Negre per baixar fins a Castellnou de Carcolze, el primer poble de Catalunya. Arribaven a les estribacions de la Serra del Cadí, travessaven els Rassos de Peguera, feien cap a l'Espinalbet, prop de Berga, i arribaven a les Canals de Sant Miquel, al sud de Vilada, quarter general d'en Massana. El segon pas consistia en fer el mateix trajecte fins al Serrat, i d'allí a Xirivall,
poblet andorrà proper a la frontera, des d'on baixaven prop de la Seu per dirigir-se cap a la Serra del Cadí. Arribaven a les 4 hores de marxa a Cornellana i després a les valls de Tuixén, masies emboscades de Llinars i a Valldan, poblet ja molt proper a Berga. El tercer pas el feien amb cotxe des de Tarascon a Aix-les-Thermes o Font-romeu i caminaven fins al poble d'Oceja. Després d'haver descansat a la base de Mas Tartàs, entraven per la collada de Tosses fins prop de Castellar de Nuc. A continuació, bordejaven la Nou i es dirigien a Vilada i a les Canals de Sant Miquel. I en el quart pas feien el mateix trajecte anterior fins a la collada de Sant Salvador. Travessaven la frontera per anar a raure a la Molina, baixant cap a Guardiola de Berga. D'allí, tot bordejant Vallcebre i Cercs, arribaven a les Canals de Sant Miquel per Sant Quirze de Pedret. Hi va haver una època que la Guàrdia Civil van formar un grup dient que eren el Massana, el grup del Massana, i es presentaven a les cases de pagès i pues, allí amb males maneres i inclús robaven i tot això per desprestigiar-los amb ells. Però és clar, la gent, perquè com que era Berga, tota aquella regió de Berga i el coneixien en el Marcelino, pues, va durar poc temps perquè es varen donar compte de que era mentida. La primera incursió guerrillera la feu amb 7 homes partint de la base del poble de Tarascon, on hi havia el Cafè des Esports, federació local de la CNT, des d'on es prenien les decisions. Els 7 homes conduïts per en Massana anaven armats amb metralladores, armes curtes i explosius fornits per la CNT de Tolosa de Llenguadoc. Era l'agost del 45 i passaren la frontera com sempre pels camins muntanyencs fins al poble d'Espinalbet, localitat d'estiuejants acomodats. Entraren a l'església on en Panxo, des de l'altar, adreçà un discurs als feligresos que eren allí, tot informant-los que farien una recapta, ja que no era just que mentre uns havien de subsistir amb les cartilles de racionament, d'altres es permetessin el luxe d'anar a estiuejar. Passaren la safata i abandonaren sorpresos l'església després que un feligrès hagués deixat 12.000 pessetes de donació. En Massana era un home alt i fort, segur de si mateix, generós i sentimental. És fàcil de comprendre la seva popularitat i la llegenda que la gent en formà, sobretot al Berguedà, degut a les seves accions espectaculars, com la d'aquell capità de la Guàrdia Civil de Berga que jurà no descansar sense haver liquidat en Massana. Assabentat en Marcelí que l'oficial es trobava al bar Colón, s'hi presentà.
prenia cafè i copa assegut a una taula. En Massana consumia un carajillo al mostrador i abans d'anar-se'n deixar pagat a la consumició al capità de la Benemèrita, el qual, a l'hora de pagar, s'hagué d'assabentar que acabava de ser convidat justament per l'home a qui pretenia capturar. Pocs dies després d'aquest fet, algun berguedà bromista dedicà a l'oficial burlat una cançó a través de Ràdio Andorra, emissora molt escoltada en aquells anys. Seguidamente, y dedicado por Marcelino Massana, al comandante de puesto de la Guardia Civil de Berga. Espérame en el cielo, cariñito adorado, que si Dios te ha llevado, fiel te juro ser yo. La personalitat del Massana era, i ja ho he dit, em sembla, primer, un home molt intel·ligent, un home d'organització, i tota la seva actuació va ser dirigida més que a l'acció violenta, a la que es va veure obligat a recórrer, a la reconstitució dels quadres orgànics de la CNT. Era un militant de la CNT amb un amor molt gran per les idees que s'anteposava inclús a el que ja havia dit primer, a el que podien ser els seus desitjos de contribuir a venjar totes les víctimes del franquisme que havien anat caient i que caien contínuament. L'èxit de les accions dels grups d'en Massana es basava en l'aplicació d'una estratègia molt eficaç. El coneixement del terreny pam a pam li permetia moure's amb tota seguretat. Tenia la prudència de no fer baixes inútils, de no enfrontar-se amb les forces d'ordre només quan fos absolutament necessari. Era prou astut i desconfiat com per no informar a ningú, ni als companys, dels itineraris a seguir. Marcelí Massana era estimat i admirat al Berguedà i especialment a les petites poblacions del Catí. La pagesia catalana, malgrat l'enorme risc que s'exposava, l'ajudava amb queviures que ell pagava i li donava aixopluc. Aquesta va ser la primera casa que vam venir a picar la porta per veure si podíem obtenir col·laboració pagant. Ens van rebre bé perquè no ens coneixien, vam sopar, vam pagar i en acabat li vam dir el qui érem, a condició que no digués res a ningú, que no li passaria res més. L'endemà ja va anar a xivatar-se'n a la Guàrdia Civil i com que ja estàvem al cuidado, llavors al cap d'uns dies vam tornar i li vam dir que li donàvem 8 dies de temps perquè marxés aquí, el que va fer. El que va fer, llavors va venir un masover, que diuen, i aquell va col·laborar molt bé amb nosaltres. Igualment que aquí a la vall, cap baix, hi havia diverses cases i a l'altre costat que ens ajudaven correctament. Igualment, quan baixàvem cap a Manresa i per totes aquestes muntanyes, havíem trobat gent que havien estat a la presó amb mi i era qüestió només de trobar-los que de seguida estaven d'acord per ajudar-nos. Portat per un accentuat sentit de l'humor, arriscava la vida en situacions banals, però temeràries. La sort l'acompanyà sempre. La bona fortuna el va convertir gairebé en un mite vivent. Panxo esdevindria durant 6 anys un malson pels milionaris extraparlistes i franquistes i també pels industrials que, aprofitant-se de la situació, feien treballar de 12 a 14 hores diàries els seus treballadors. Com a guies de muntanya, els grups d'en Marcelí Massana
Arribaren a passar més de 50 persones de banda a banda del Pirineu. Potser el viatge més emotiu fou quan ajudà a passar un nen i una nena fins a Tolosa de Llenguadoc, on els esperava la seva mare. El pare, un comandant republicà, havia estat assassinat a Mauthausen. Però probablement l'acció més compromesa fou quan el dirigent senatista Josep Peirats escollí en Marcel·lí perquè li fes de guia des de França fins a Berga, on tingué lloc una reunió que durà unes hores dins d'un panteó del cementiri Berguedà que servia d'amagatall d'armes mentre Massana i els seus homes muntaven guàrdia per protegir-los. D'igual manera, la tornada cap a França s'esdevingué sense cap novetat. De segrestaments n'hi hagué dos d'importants. El primer tingué lloc l'any 49 a Can Flaquer, casa pairal prop de Rocafort, propietat de Joan Fonfreda, el càrrec franquista de Barcelona, enriquit gràcies al racionament. La casa era una base del grup d'en Massana, ja que el masover era amic seu. En Panxo i els seus sorprengueren el propietari quan aquest arribà i obligaren un fill seu a sortir a buscar diners a Barcelona. Amb aquest segrest aconseguiren 100.000 pessetes i amb el del batlle de Llinars s'endugueren 100.000 pessetes més. Un mes després, prop d'allí, el grup d'en Panxo s'havia aixoplugat al mas Casasalles, habitat per uns masovers de la CNT. S'hi presentaren 3 guàrdies civils i en l'enfrontament morí un caporal de la Benemèrita i els altres 2 fugiren. Els masovers, igual que passà amb els masovers de Can Flaquer, hagueren de ser traslladats a l'altra banda del Pirineu pels homes d'en Massana. Quan venien aquí, estaven a casa, estaven més o menys temps. I el Massana, més d'una vegada ho he vist, que quan arribava, allí venien els del comitè i el xicot agafava i s'agirava les butxaques al revés i tots els cèntims que portava els donava per l'organització. Els sabotatges consistien principalment en voladures de torretes d'alta tensió. Per tal d'atacar el règim, intentaven paralitzar la seva economia i advertir la població de l'existència del maquis. A l'estiu del 45, a la 9, feren volar les torretes d'alta tensió i més tard ho feren a la plana de Vic. 7 vegades sabotejaren la conducció per l'energia de les mines de lignit de Cercs. També caigueren els dipòsits d'aigua de fàbriques del Berguedà i el Bages, i la voladura en 3 punts diferents de la línia elèctrica que va de Barcelona, Manresa a Vic. L'organització ens donava armes, el que necessitàvem, de mitjans econòmics no en tenien, i ens van dir que ens havíem d'espavilar, que no ens podien donar diners. I llavors baixàvem aquí i ens dedicàvem a fer cops econòmics amb gent que havien servit en Franco, en fin, alcaldes, jefes de falange, gent del règim feixista, amb alguna fàbrica o amb alguna mina, i això ens permetia de viure perquè la gent que ens ajudaven eren en principi pobres i no podien pas anar allà a menjar sense pagar. I després ens permetia també això de fer sabotatges amb línies d'alta tensió, el tren, les vies, d'això d'aigua, un canal, per exemple, i així fèiem sabotatges d'aquesta manera. Els atracaments anaren dirigits sobretot a industrials i addictes al règim. Així, a Malanyeu, expropiaren a un ric requeter. A Sant Corneli de Fígols, comandats per Ramon Vila Capdevila, requisaren els cafès al juny del 48. Assaltaren les oficines de les mines de lignits de Cercs i el 47 fou igualment assaltada la fàbrica tèxtil de Senglars Hermanos de Vià. Un cas típic d'acció de càstig psicològic contra empresaris franquistes es produïa a la fàbrica tèxtil de la Plana, on l'amo abusava de la seva autoritat, sobretot en les dones treballadores. Assabentat d'aquest fet, en Massana s'hi presentà i feu passejar en calçotets per les naus de la fàbrica el senyor Coloma davant dels seus treballadors. Nosaltres
de Barcelona, especialment amb en Sabater, Faceries i l'altre Sabater, ja que de vegades els havíem hagut de baixar perquè no coneixien els camins de la frontera, el passatge de la frontera. I després, allà baix, quan tenien algun xapateado, es havia de passar gent cap a França i teníem un enllaç que ens venia a avisar que els anéssim a buscar, sigui a Manresa o per allà, i els pujàvem fins a França. I després ja s'havíem proposat de fer algun sabotatge en col·laboració nosaltres a l'exterior, tallant les línies d'alta tensió, i ells per fer sabotatge dintre, desgraciadament no va anar bé, ens va fracassar alguna cosa que no vam poder fer-ho com volíem, i llavors ho vam deixar. L'èxit de les accions empreses per la guerrilla d'en Massana feu actuar d'una manera indiscriminada i com a represàlia a les forces de l'ordre. Així, a la masia de la Creu del Perelló, prop de Castellnou de Bages, foren executats el matrimoni Domènec Cerdans, de 50 anys, i Ramona Rosa, de 40, embarassada i mare de 3 fills. Miquel Guitó, de 56 anys, oncle d'en Panxo, fou detingut junt amb el seu germà Jaume Guitó l'any 49. Foren tots dos torturats i després se'ls hi aplicà la llei de fugues en un camí de carro prop de la colònia Soldevila. Josep Puertas, enllaç de la guerrilla, Josep Bertovillo, militant anarcosindicalista, i Joan Vilella, masover de Santa Eugínia, la principal base guerrillera d'en Massana, foren executats el novembre del 49 prop del pont de Vilada. Morí també de les tortures sofertes Jaume Carvalló per bé de Sallent. Van ser empresonades 13 persones a diversos indrets del Berguedà. Pel que sembla, darrere de tanta repressió, hi ha una possible delació que podia provenir d'un ambigu i sospitós militant senatista, exfotògraf de l'Ajuntament de Berga. Escolta, 2 euros. Si tu has anat a Berga i has anat a la Guàrdia Civil i no t'han fet res, per què necessitaves un passaport per tornar-te'n a anar a Berga amb el Massana, que el passaport no et serveix per res? Llavors ell va comprendre que havia quedat descobert i em va dir, escolta, Casals, diu, amb l'anticomunisme la Guàrdia Civil te la fiques a la butxaca. Dic, escolta, nosaltres no som pas anticomunistes, nosaltres, junt de ser això, el que no som, confidents de la Guàrdia Civil. Les muntanyes de l'Alt Berguedà i la Serra del Cadí no serien controlades definitivament per la Guàrdia Civil fins al 1950. A principis del 51, Marcel·lí Massana iniciaria una nova vida a l'exili francès al costat de la seva companya Maria Calvó. No tornà a Barcelona fins al 79, en què fou entrevistat per diverses publicacions i diaris del país. En Massana, home d'inequívoca catalanitat, restà sorprès i disgustat per la castellanització de Barcelona, fins a tal punt que es negà a donar propines als taxistes i cambrers que li parlaven en castellà. Retornat a la seva casa d'un poblet de l'Arieja, a l'altra banda del Pirineu, moria el 1981 d'un atac de cor el guerriller del Berguedà esdevingut llegenda en la veu popular.